Hola! Bon dia a tots i a totes! Com esteu? Bé! Escolta'm, tu qui ets? Jo sóc en Risquet, la mascota de Protecció Civil. Ah, molt bé, i què hi fas aquí? Vinc a donar consells de protecció civil als nens i nenes ara que s'acosta Sant Joan. Com, per exemple, què pot passar si un petard no s'encén bé? Què no hem de fer mai amb els petards? A on i com els hem de guardar? I també com s'han d'encendre i on cal que els anem a comprar. Ah, i altrament, a on no els podem llançar mai. Ah, doncs escolta, Risquet, mira, jo... Aquí, Risquet, li costa una mica. Mira, jo sóc l'Espurna i saps què? Estic aquí esperant els meus amics, la Flama i en Foguera, perquè fem una obra de teatre sobre una revetlla segura. I jo crec que tots aquests consells que tu estaves dient ens en serien molt i molt útils. Què et sembla si et quedes aquí amb nosaltres? I tant! Així ho faré. Doncs això és perfecte. Ara, a veure si arriben, perquè la veritat, l'hora que és i encara no han arribat. Sempre estem aquí esperant. Jo, sincerament, és que ja no sé què fer. Sempre estan igual. Hola, ja sóc aquí, ja he arribat. Arribes tard. Ai, ja ho sé, però és que com que sabia que avui teníem funció, doncs he aprofitat i he anat a la perruqueria. Sí, a la perruqueria, però saps què passa? Que arribes tard i en Foguera encara arriba més tard. En Foguera? Sí. Segur que s'ha trobat alguna mossa de camí al teatre. Sí, segur. Escolta, Espurna. Sí, què passa? Qui és? Qui? Ell? Mira. Ell és en Risquet. I avui ha vingut per quedar-se amb nosaltres per donar consells a tots els nens i nenes sobre una revetlla segura. Què et sembla? Ostres, genial, doncs Sí. Fem un selfie per l'Insta de la companyia amb en Risquet. No, que selfie ni que històries, que no veus que encara hem de muntar, hem d'ensejar, i en Foguera encara no ha arribat, que no. Va, Espurna, que avui estàs molt guapa. En sèrio? En sèrio, guapa? Va, vinga, que no, veus, és que ja m'estàs enredant, que hem d'ensejar, hem d'acabar de muntar els decorats, tu has arribat tard, en Foguera encara no hi és aquí, és que sou una colla d'irresponsables. Home, dona, és que tu ets massa responsable, t'has de relaxar una mica. Va, només un selfie mentre esperem que arribi en Foguera, va, Espurna, va. Espera. Però amb la càmera frontal, que tinc un Sí, granet. i tant. Però què dius de granet, si estàs preciosa? Vena, posem-nos. Que fort, que fort! Les hores que són i vosaltres aquí fent selfies, En sèrio? Perdona, però és que ets tu el que arriba tard. Jo per què? Però a veure, podíeu haver començat a muntar el decorat, avançar una mica de feina, No? Però, per cert, i qui és aquest? Molt bé, clar, arribes tard i això és el que ens passa, que no ens enterem de res. A veure, sisplau, li podeu dir aquí en Foguera qui és ell, sisplau? I avui estarà amb nosaltres per ajudar-nos amb l'espectacle. Ei, doncs encantat, Risquet! Aquí, Risquet, molt bé! Escolta'm, i a què et dediques tu, Manel? Prou de xerrameca que ja anem tard. Així que ara anem a muntar, anem a fer totes les coses i ara ho esbrinaràs. Va, vinga, d'acord, comencem. vinga, sí que avui tenim vinga. funció en streaming, Ai, sí. I avui a Barcelona, al Departament d'Interior. Sí, A veure, els decorats... Estic molt contenta. És que a mi el Sant Joan m'encanta. Clar. M'encanta estar aquí amb aquests nois i noies, i amb els meus amics, i fer aquest espectacle. Ai, és que m'ho passo tant i tan bé. I tant. Oi que És que sí? és molt. Què, esteu llestos? Ai. Llums a punt! Sí! Ei, decorat muntat! Estem llestos? Sí, llestos! Que comenci l'espectacle!
canta el Sant Joan. El Sant Joan és tan romàntic, és romàntic, però comença a fer caloreta. Ai, l'estiu, a l'estiu, tota puc dir. Potser la nit de Sant Joan trobaré l'amor, però no amb aquesta pinta. Tens tota la raó. Vinga, noia! Ei! Sí! Hey! Ei! Que comenci l'espectacle! Recordeu aquell Sant Joan que ens ho vam passar tan bé? Vam decidir celebrar-lo al terrat de casa meva. A veure! Perquè des del terrat de casa meva es veuen molt bé els focs artificials. Mira! Fiu-pum! Fiu-pum! Mira, una palmera! Fiu-pum! Fiu-pum! Mira, una palmera! Fiu-pum! Fiu-pum! Mira, una palmera! Bé, ja n'hi ha prou. Bé, tranquil·la. Ai, disculpeu. Doncs resulta que entre palmera i palmera vam decidir llançar uns quants petards. No. No? No, No? que no. I per què no? Home, perquè no podem tirar petards prop de la roba estesa. Sí, què et passaria si una espurna cau sobre la roba estesa? Que es cremaria el meu vestit preferit. Sí, molt pitjor. Podríem provocar un incendi i això seria... Terrible! Per tant, mai. Mai, Mai, prop de la roba estesa. ei, tampoc mai prop dels boscos. Ah, sí, i sempre amb les portes i les finestres tancades. I mai tirem petards a dins de casa. Correcte, Fram, això és molt important, eh? Les portes i les finestres han d'estar sempre tancades. És molt important perquè els petards podien... Escolta, foguera! Que t'has oblidat de tancar la finestra. Ei, tanco la finestra. Ja la tanco, eh? Així. Apa-li. Hashtag! Ja sabeu, no encengueu petards dins de casa. Rebella segura! Va. Ja n'hi ha prou de hashtag d'aquests i d'aquestes coses que no puc entendre. I vinga, noiets, ajudeu-me a recollir la roba, que la iaia està cansada. Abella! Que la sorda sóc jo, no vosaltres. Vinga, ajudeu-me a recollir la roba, mira. La roba? Sí, tu la reculls i tu la doblegues. Ja recollim la roba, Però sisplau, així no, que és que se m'arruguen les puntes, sisplau. Ara, mira que bé que ho fan, Que bé. Mira, mentre vosaltres aneu aquí recollint la roba, escolta'm, jo me'n vaig a veure una mica a la televisió, perquè escolta'm, després d'ahir, de la meva classe, del body pump, tu, em fluixeixen les cames, Ai, anem a seure, a veure, sisplau, ai, vinga, Mare de Déu senyor, cada cop fan els comandaments més petits, jo no sé, no pensen en la gent gran, Anem a veure, deu ser aquest botó. Bon dia i benvinguts a la televisió pirotècnica. Avui parlarem sobre un tema molt important. Diu que un tema molt important, tu. A veure si m'explica com va acabar la Casa de Papel, que és que em vaig quedar dormida com una soga. Va. Avui parlarem sobre algunes mesures de prevenció per aplicar aquest Sant Joan i així poder tenir una revetlla segura. Què diu aquesta nena d'una vella segura? No. Una revetlla segura. Clar. I volem recordar que és molt important que no tirem petards a menys de 500 metres lluny de zones boscoses. És molt perillós perquè podríem provocar un incendi. Cada any hi ha molts incidents perquè la gent tira petards allà on vol i clar, un petard molt petit pot provocar un incendi
molt gran. Jo és que no ho entenc. Jo no entenc aquesta gent que és el que fa, tirant petards per les zones boscoses, mira, tirar-se'n entre ells. Jo és que això, escolta'm, a la meva època això no passava pas, Jo és que això no puc entendre el jovent avui en dia. Mica que si els petards cap aquí, que si jo... Ja. Què fas? Què parles sol? Ai, no, és que estic mirant la televisió. Vine, reiet meu, vine, seu aquí al costat de la iaiona, vine, que mira, que estan dient coses molt importants de la Remídia. Així que què explicaré? Ja veuràs, escolta. Així que volem repetir que és molt i molt important que no es poden tirar petards a menys de 500 metres lluny de zones boscoses. Oh, ja ho saps. Això ho has d'apuntar. No menys de 500 metres de zones boscoses. Anota-ho, carinyet meu. Apunta-ho. Que ja ho sé, que no es poden llançar petards a menys de 500 metres de zones boscoses. És que és tan intel·ligent el meu nen. Ai, mira la iaia, vecinos. I abans de marxar, els volem recordar que tenim un hashtag fantàstic que diu... Hashtag! No encengueu petards prop d'arbres o boscos. Ben lluny dels boscos. Rebella segura! Els ha informat la Flama a la televisió pirotècnica. Ai, reietó, escolta'm, on està el comandament? Ja l'he tornat a perdre, és que el fan petit. Ja, que el tens aquí a la teva falda. Vinga. Serà que no és gran. Mira, vols apari la tele? Sí, sisplau, para la televisió, que ja no puc més. Fa mal de cap i tot. Ai, mira, escolta'm, saps què faré? Que me'n vaig a prendre una mica el sol, perquè m'han dit que és molt bo per una tal vitamina D. Sí, la vitamina D, que és molt bona. No sé qui és, no la conec, però... Ves a prendre l'aire. Sí. Me'n vaig a prendre una mica, allà que em dongui el solet, Ai, Déu meu! Però tu què és aquest fum que surt per aquí? Però què hi ha, aquest fum? Mare de Déu! Això... Bé, això suposo que en Sant Joan ja ho té, Això... Clar, amb totes les fogueres i els petardos i tot això... Petardos? Colla! Espereu, no us mogueu, que vaig a buscar un petardet per tirar. Espereu, no us mogueu, que vaig a buscar. Res, ja veureu que és un petardet petitonet de res. Mireu. Ja veureu ara aquest petardet. Aquest petardo farà un pet que no vegis. Quines ganes que tinc, ja veureu. Ja. Sí, què? Un petard. Sí, ja ho sé, és un petardo, vaig a tirar el petardo, ja ho sé. Què és un petard? Que ja ho sé, que et dic que vaig a llançar un petardo ara. Que no, iaia, que no. Què? Que en català no es diu petardo, es diu petard. Clar, tu sí que ets un bon petardo. Petardo. Ai, bé, vaig encendre. Bé, m'he d'apropar una mica, que jo no m'hi veig gaire, d'acord? Anem a encendre per aquí. No! I ara què? Que no! Que no què? Que no pots encendre un petard apropant la cara. No, home, no, i mai pel mig de la metxa. No? Sempre pel principi, perquè tinguis temps a sortir corrents. Home, però que jo no puc córrer. A veure, iaia. Què? Si l'encens per la punta, Sí. en tindràs temps suficient per sortir corrents, I mai apropis ni la cara ni el cos. Exacte, recorda. Hashtag! Així que ja sabeu, enceneu els petards sempre per l'extrem de la metxa. Rebella segura! Apa! Ja, sí. Ves. Ai. M'agradava ser el number one. Sortir de festa, escoltar música... Ei, us en recordeu d'aquesta rebella que vam passar tan xula junts? Sí, noi, sí, que bé que ens ho vam passar, Petardo! No! No, en català no és petardo, És petard. Però, escolta'm, Flama, em podries portar l'ampolla? Sí, i tant. També, quan era més jove, vaig aprendre moltes coses que no es poden fer, perquè hem de prendre consciència. Gràcies, Mireu, no encengueu mai petards dins d'ampolles ni totxanes, perquè això podria provocar metralla, i la metralla sortir disparada, i això és molt, però que molt perillós,
Asterisc. Metralla. És el conjunt de trossos que surt disparat a causa d'una càrrega explosiva, com si fos una bomba. Per tant, mai llanceu petards dins d'ampolles ni totxanes. És molt perillós, Hashtag! Recordeu, ni ampolles ni totxanes. Ravella segura! Ei, escolta'm, i què farem aquest Sant Joan? Doncs no sabria dir-te, perquè li toca la flama. Ens podríem anar a un parc d'atraccions o alguna així, no? A passar-ho junts? Sí, no sé, perquè ja et dic, li toca la flama i ella decideix. A No veure sé, què... no sé, però si A veure què... Vinga, nois, va, que sou molt lents. Per favor, per què Va, que ja quasi som. No bombers, per què Tanta decidís muntanya, ella? tanta muntanya. Va, afanyeu-vos. Són pedres aquí. Per favor. Puja. No bombers, ja, per favor. Escolta'm. Vinga, que ja quasi hem arribat. Demà vas que el campament estava ben a prop i quan portem caminant? 3 hores caminant. Va, no us queixeu tant, que ja quasi... Que no, mira, que no puc. És aquí. Va. Que tinc molt mal. Que És aquí, ja hem arribat. Mira. Oh, mireu. Que bonic, Oi que sí, ja us ho deia, ja. Muntanyes més xules. Onda, que no hi es veu el mar. M'encanta, sí, ja he ajudat el Què, comencem a muntar el campament? Doncs sí, vinga, va, comencem. Vinga, Dona. a veure. La motxilla, vinga, muntem la tenda, Sí. Que és nova, ja veureu que xula. A veure. Ei, escolteu, millor que porto aquí amagats a les butxaques. Què portes? Podríem llançar uns quants petards. Que no, home, no. Que no ho saps, que és superperillós portar petards a les butxaques, que això no ho podem fer, home. Clar que no, sempre els has de portar a bosses especialment indicades per portar petards. És molt important. Exacte. Perdoneu, no ho sabia. Així no podem llançar petards aquí. No, home, no, estem en una zona boscosa. No podem, dóna-me-les, sisplau. Ja t'he guardat. Ja el guardo jo, que jo el tinc. Aquí. Aquí, dóna-me'l. Clar, és que si tiréssim petards aquí i provoquessin un incendi, causaríem un incident. Sí. I això és molt perillós. Molt. I si ens fessin mal, què hauríem de fer? Perquè jo no ho sé. Això és molt fàcil. Hauríem de trucar al 112. Però a veure, si seguim les normes de seguretat i tots els consells, no ens hem de per què fer mal, D'acord. És a dir, que no podem portar petards dins de les butxaques. Exacte. Sempre comprar-los en llocs especialitzats Sí. i amb una bossa ben tancats. I si provoquéssim un incendi i ens fessin mal, hauríem de trucar al 112. Exacte. Hashtag! Compreu els petards sempre en llocs autoritzats i llegiu les instruccions abans d'encendre. I recorda, si et fas mal o et cremes, truca al 112. Gràcies, Miquel! Ravella segura! Ja veureu, ara us estic preparada una sorpresa que us A veure. Ah, sí, Mireu, posa- mireu! Ah, posa música, aquesta. Aquí. Quina és aquesta? Vinga. Aquesta no és la nostra cançó! M'encanta celebrar el Sant Joan amb els meus amics. Ai, és que és una nit tan maca. Ei, no et posaràs sentimental ara, No, però és que és una nit tan bonica, m'agrada tant. Sí, molt bonica, però encara recordo quan et vas enfadar amb ell. Ah, no sé de què em parles. Com que no? Jo sí que me'n recordo. Sí, et vas enfadar amb ell perquè es va riure de tu. Però en el fons m'és igual perquè jo sóc una noia molt segura de mi mateixa. No, sí, està fantàstic ser una noia molt segura de tu mateixa. Però no pots llançar mai un petard a sobre de ningú. O tu mereixies? No em mereixia un petard, que em llancessis un petard. No pots llançar mai un petard a sobre de ningú, perquè li pots fer molt mal. Exacte, els petards sempre ben lluny d'algú. Flama. Que sí, era una broma, ja ho sé, no es pot. Ai, de totes maneres, no sé per què tanta precaució si després hi ha petards que els llences i no peten. Ah, i què hem de fer si no peten? Sí, això, què hem de fer? Si no peten, els hem de trepitjar ben fort amb el peu! No! Era una bomba! Una què? Una bomba! Una què? Una broma, era una broma. Ah. Si un petard no peta, no l'hem de tocar i l'hem de remullar. Ah, amb això que porto, mireu. Què diu de No, jo que cada cop és que no té cada cop- consciència. No, I es pot fer cada molt cop mal pitjor. algun dia, i això és...
Sabeu a què em recorda això? O què? Què? Els Sant Joans a la platja. Oh, sí! Els Sant Joans a la platja! Allà, a prop de la Barceloneta. Amb les cabines. Maco. Sí, mira. I el soroll del mar. Escolta. La cabina. Escolta. M'encanta. Però escolta, sabeu què és el que més m'agrada de Sant Joans a la platja? Què? Les fogueres. La foguera. M'encanta. Ui, una foguera. a mi no m'agraden gaire les fogueres, Ah, no? Són molt perilloses. Que no són perilloses. Si les saps fer bé, no són perilloses. És més, aquí, on em veieu? Jo sóc el gran xef de les fogueres. El gran xef. El gran xef de les fogueres. A veure. No, jo sóc el masterchef de les fogueres. Millor. Jo crec que sóc el Jordi Cruz de les fogueres. Seràs motivada? El Jordi Cruz de les fogueres, diu. Però, senyores i senyors, heus aquí la recepta per fer una bona foguera. Ei, una foguera. Què farà aquesta ara? Ei, el Manel! Hashtag! Recordeu, si un petard no explota, no el toqueu i remulleu. Ara ja està ben fresquet! Molt bé. Heus aquí la recepta per fer una bona foguera. Molt bé. Primer necessitarem mobles vells. Ei, mobles vells! Mira, vam fer neteja l'altre dia a casa i jo dic mobles vells. Vinga, la foguera, els mobles vells. Flama, necessitarem també fustes. Fustes? Mira aquí, fustes. Perfecte. I per fer aquesta foguera encara més deliciosa, la farem en un lloc on puguin entrar els vehicles d'emergència. Nino. Escolteu, també Què és passa? molt important Sí? protegir el terra amb sorra per no fer malbé el paviment amb el foc, Clar, Molt important, Clar. I estava pensant, Sí? escolteu, els exàmens de mates Sí. i els d'anglès, Sí, què? els de I suspens. els de medi també. Sí, jo crec que els podríem cremar i posar a la foguera. No. Com que No podem posar els exàmens suspesos a les Però si estan fogueres. suspesos. No hi podem llançar ni papers ni teixits, perquè, esclar, podrien sortir volant i provocar un incendi. Clar. I què podem posar? Papers no, No, ni exàmens. teixits. Però mireu, Què podem tinc aquí posar? uns sprays que vaig fer un grafiti i els podríem cremar. Tampoc, no hi podem posar sprays. Per què? Els sprays són altament inflamables. No hi podem posar sprays a les fogueres. No? Val. No ho sabia, no ho Bé. entens. Doncs ja per acabar la nostra superfoguera, hem de cuidar el medi ambient, nois. Hem de cuidar el medi ambient. Això sí. I no ho podem fer mai prop de zones boscoses. I tampoc podem posar ni plàstics ni pneumàtics, perquè són molt contaminants. Molt. Així que ja ho sabeu. #Rebella Segura! Rebella segura. A veure com quedarà aquesta foguera. Ara només és qüestió de remenar a poc i reunir-se amb la gent que estimes i reunir-se amb la gent que estimes. Cuina
haver vingut i ara, després de tots aquests consells i recomanacions, ja sabeu com hem de gaudir una revetlla segura aquest Sant Joan. Molt bé, molt bé! Guarda, guarda els petards, guarda! Sí, els petards! Ai! Ai! Què passa? Ai, m'he cremat el petard! Allà! Ai, què haig de fer ara? Algú que et pugui ajudar, sisplau? Ai, mira, hi ha algú a la sala que m'ajudi un metge! Hola, què li ha passat? Què t'ha passat? T'has cremat? Vaja, hem d'aplicar, quan les cremades hem d'aplicar aigua fresqueta sobretot, vale? Si té bullofes no tocar-les tampoc, i no pomades ni cremetes tampoc. Si tens anells, que veig que tens un aquí, Cuidado. Ja està. Vale, taparem la ferida i portarem al centre d'atenció primària perquè el puguin curar, vale? Que bé. Ai, però tinc una bullofa molt gran, la rebento. No toquem les bullofes. Les bullofes no les rebentarem, no posarem tampoc ni cotó. Si tenen trossets de roba també no els tocarem i sempre anirem al centre d'atenció primària perquè el cobrin. Vale? D'acord. M'estic marejant una mica, Ai. de la ferida, Mira l'ull. Ai, ara em pica l'ull, Mira aquí, mira. Sí? No ho fem. A veure, posarem una miqueta d'aigüeta, vale? Aigua perquè miri de sortir l'espurna que pugui tenir, sobretot. Intentarem no treure si té el cos estrany dintre, ni amb pinces, ni tocar-lo, sobretot ni gratar-lo. I el portem al cap? El portarem al cap perquè el puguin mirar, si no ha sortit amb l'aigua, vale? Un moment, és que l'espurna s'acaba de fer un cop al cap. Sí? Sí, s'ha fet un cop! Vaja, bé, Ai. al cap. Estàs bé? No, crec que m'estic No? marejant i Ai. S'ha donat un cop, això per sortir corrents amb Tema contusions, sobretot mirarem de posar gel. Sobretot mirarem de posar gel. Vale? Si la ferida, al cop, té una ferida, mirarem d'entrajar-la amb aigua i sabó. Val, i si mentre son, què faig? Ui, no, millor que no. Millor que mantinguis desperta. Ah, no me'n vaig a dormir? Anem al centre d'atenció primària perquè et mirin. Sobretot intentar no dormir-te. D'acord. I amb cops del cap hem d'anar amb cuidado. Molt bé, Vale? molt bé. I escolta'm, perdó, una cosa, una pregunta. Tu ets al SEM, oi? Sí, i vosaltres treballeu molt la nit de Sant Joan? Sí, nosaltres al SEM treballem moltíssim, tenim molta feina perquè no tothom segueix les recomanacions que heu donat. Perquè teniu molts incidents aquelles nits? Molts incidents, tenim molts cops, contusions, moltes cremades, tenim caigudes i llavors hem d'actuar. Esclar, o sigui, és una nit amb molta feina, Amb molta feina, heu de mantenir la calma, si us passa alguna cosa, seguir les recomanacions i trucar al 112. Molt bé, ja esteu allà per ajudar-nos. De seguida arribarem. Que bé. Moltes gràcies. A veure, jo li vull fer una pregunta aquí. A veure, què? A aquest diable que tenim per aquí. Què diu la iaia? A veure, digue'm. El dimoni! Escolta'm una coseta, mira, jo tampoc no m'hi veig gaire, però bé, jo, veig que aquí, mira, molta instrucció, molt rotllo i tal, però bé, com és que els petards us porten instruccions, això, l'encensos, corrents i ja està, si no necessites res. No, home, no. No? Anna, no. Els petards porten... Tots són iguals, no? No, tenen categories i aquí, a les instruccions, ens dona informació de seguretat molt important abans d'encendre'l. I escolta'm, això que em dius de categories, què vol dir? Que és com quan juguen els nens i nenes a bàsquet, el pre-Benjamín, a l'Evin i no sé què? No, sembla que no, No? Bueno, s'assembla una mica. Ah, sí? Perquè també va per edats. Ah, sí? Sí. Tenim 3 categories, la F1, la F2 i la F3. Esclar, com la FIFA 1, FIFA 2, És el mateix. Doncs no t'ho deia jo, ja fillet meu. I què passa amb això de l'F1? A veure... Doncs cada categoria ens diu l'edat a la que es pot utilitzar aquest petard i la distància de seguretat que has de mantenir d'ell. I per exemple aquest de l'F1 què hem de fer? A l'F1 podem imaginar-nos la típica bengala, que podem utilitzar, que és molt xula i això. Però això fa xispetes, Sí, per això la distància és 1 metro. La pots utilitzar a partir dels 12 anys i és 1 metro. 12 anys, 12 anys, 1 metre. 12 anys, Un metre, Risquet, Ho tens entès? Els germans i germanes més petites. Com seria 1 metre, Risquet? Així, Molt bé. Risquet. Molt bé. Molt bé, Risquet, mira. Doncs jo 1 metro puc, Sí. Jo puc 1 metro. Aleshores ja tenim, per exemple, aquests són F2. Oh, mare de Déu.
Aquests ja són una miqueta I més aquests potents. per quina edat? Per quina edat? Aquests ja són 16 anys. I la 16 distància també augmenta, Jo són puc, 8 metres. Ui, 8 metres! 8 metres! A veure, A veure, Risquet. quan és això? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Molt bé! Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do Sí. la carrereta, Encenem el petard aquí i sortim 8 metres. 8 metres, sí. Mare de Déu. Ara amb l'F3 se'ns complica una miqueta més. Ui, a veure, digue'ns. Doncs l'F3 ja és per majors de 18 anys i ja són 15 metres. El Risquet se'ns queda sense. Jo no puc perquè això el Hussein Bolt ho fa, però jo... Mare de Déu. 6, 7, 8, No. Adéu, que se'n va. Fins a 15, molt bé. Ja et dic jo que jo això no corro. El Hussein Bolt sí, però jo no, Jo això no ho faig. Escolta'm, i com es diu això ara? Aquí la Flama, tan bonica ella, no diu ara que se'n vol anar a fer un correfoc? Pues em sembla... ara? Sí. Home. Tu creus que anem bé així? Vas molt maca, Ai, gràcies. Vas molt guapa. Però no és la millor manera d'anar a un correfoc. Veus? No, perquè et podries cremar. Si veus com anem nosaltres, anem amb roba llarga, maniga llarga, pantaló O llarg. sigui, màniga llarga, Sí, pantaló és molt important Però a anar. l'estiu també. A l'estiu també. Home, Sí, I puc anar amb qualsevol roba o ha de ser... No, ha de ser especial, ha de ser roba 100% cotó, de pantaló llarg, maniga llarga. I les sabates? Les sabates, no, ni xancles, ni xancletes, ni sandàlies, Amb el meu ben protegit. com nosaltres. Com en foguera, així. I el cabell, qui no té la perruqueria el puc ensenyar? Millor que no, millor que portis un barret. Mira, et porto un mocador, si vols també, per Posa-te'l, posar-te. posa-te'l. Mira, Sí, a veure. Com el poso, així? així, te'l tanques per darrere. Ai, mira si sembla... Ara ja, La tieta Clotilde, un Ara sí, Hem de posar barret, barret, Sí. ben protegit sempre, ben protegit. I també, si tens un barret també de cotó, millor posar-te'l. També. Si tinguéssiu ulleres de protecció és ideal. Molt bé. I també un altre mocador semblant, com buf, per protegir la cara. Per protegir la cara, Sí. no fos cas que ens Que et caigués alguna espurna, sí. Clar. Molt bé, doncs jo crec que ja has solventat els dubtes, que Jo tenia. crec, Espurna, que els hauríem de donar un fort aplaudiment. Sí, fort aplaudiment. Aquí als diables del Cercle de la Creu Roja, Ara ja ho sabem tot. Sí. Ja ho tenim tot clar. Ara ja només a gaudir, i a passar-ho molt bé, d'acord? Us ho diu aquí la iaia, Per d'acord? tenir una rebella segura, Exacte, una rebella segura i molt, molt divertida. Sí. Molt bé, escolteu, què us sembla si posem una miqueta de musiqueta i ens fem un selfie amb tots aquests nois? sí! Us sembla? Selfie! Sí, i aquest selfie el penjarem a l'Instagram de Protecció Civil amb el hashtag Rebella Segura, Protecció Departament d'Interior, d'acord? Vinga, vaig a buscar el mòbil. A veure. Passem aquí. A veure, què ens farem aquí. Molt bé, Risquet. Estem llestos? Aixequeu-vos. Poseu-vos de peu. A veure, que us vull veure. I aixequeu els braços que se us vegi bé. Així. 1, 2,